Des de l'abisme us crido, Senyor, escolteu el meu clam, estigueu atent, escolteu aquest clam que us suplica. Reverendíssim Pare Abat Manel Gast, autoritats, president del Ballet Popular de Catalunya, benvolguts amics i amigues. Com a president de l'agrupació sardanista La Mola, vull agrair sincerament a la Casa de la Mare de Déu de la Moreneta, patrona de Catalunya, per l'acolliment que avui ens ofereix amb motiu del 40 aniversari de la nostra entitat. Agraïm també les facilitats rebudes per l'acte d'aquest aniversari del Centre de Coordinació Pastoral de Montserrat i de l'obra del Ballet Popular. Avui que ens uneix la nostra música i la nostra dansa, la sardana, aquesta comunió d'ànimes al voltant de la cultura i la tradició, ens recomanem a la Mare de Déu perquè ens aculli sota la seva protecció i ens ajudi i guiï per tal de mantenir viva una Catalunya més rica en tradicions i més responsable. En nom de l'agrupació sardanista La Mola, moltes gràcies.